la plaça de la Vila de Sant Celoni. Estem aquí perquè volem saber per què els salonins donaran suport a la CUP Procés Constituent. Anem-ho a veure. Per què donarà suport a la CUP Procés Constituent? Mira, perquè en qüestions territorials, en qüestions de promoció econòmica, la CUP no improvisa, ni fa res de cara a la galeria. Tot s'estudia a fons. Per això. Doncs mira, per una raó molt senzilla. Tenen ganes de fer política i no de tornar-se professionals de la política. El fet de que limitin els mandats i de que el sou vagi per al partit, ja per mi és una garantia de que no ens tornarà a passar el que ens ha passat amb tota la classe política actual. Perquè en moments de crisi cal fer polítiques que promoguin la justícia social.